a l'anunci que va fer el regidor Stanis Vayreda en relació als veïns de, del carrer Gradera i de, dels carrers adjacents, bueno, del, del barri de Sant Francesc, com tenen l'estudi doncs, de la senyalització, l'etiquetatge pels cotxes i en quin estat està la qüestió. Precisament aquesta setmana ja hem fet les reunions amb l'equip d'infraestructures i amb la policia per donar les instruccions de tots els acords que vam prendre amb els veïns i per tant jo espero que en les properes setmanes doncs, tot el que és la senyalització i tots els adhesius als veïns del carrer Gradera doncs ja ho puguem anar activant.